La llegenda de Sant Jordi. Diu la llegenda que fa molt i molt de temps, per les terres de Montblanc hi vivia un drac que es menjava tot el que passava per davant. Pobra gent! Els veïns del poble van pensar que si cada dia donaven al drac un animal del ramat, el drac estaria tip i no li caldria menjar-se les persones. Pobres ramats! Però el drac tenia molta gana i aviat no van quedar ni ovelles, ni vaques, ni porcs, ni cabres. Ep! I també s'havien acabat els conills i les gallines. Pobres bèsties! Sabeu què va decidir la gent del poble? Donar al drac pudent una noia cada dia. La noieta ben tendra i gustosa, que per sorteig seria regalada al terrible animal. Pobres noies! Però un dia, el sorteig va voler que li toqués el torn a la filla del rei. El drac ja es llepava els bigotis. Tan bonica i tan jove, devia ser ben suculenta, pobra princesa. El rei estava molt trist perquè estimava molt la seva filla, però la llei s'havia de complir. El rei no podia parar de plorar. Pobre rei! Va arribar el dia de portar la princesa allà on el drac vivia. El drac es moria de gana i es mirava la princesa amb uns ulls golafres, a punt per engolir la noia. Pobra noia! De cop es va sentir un galop que s'acostava. Era un cavaller amb una llança damunt d'un cavall blanc. El drac, enfurismat, va expulsar una gran foguerada. Pobre cavaller! El cavaller, sense pensar-ho, va clavar la llança al coll del drac. El drac va caure a terra ben mort. «Qui és aquest cavaller?», es preguntava tothom. «Jordi, per servir-los», va dir el noi tot cofoi. «Visca en Jordi!» De la sang del drac va sortir-ne un roser, ple de roses vermelles com la mateixa sang. El cavaller Jordi va agafar una i va donar-la a la princesa. Tothom aplaudia i cridava «Visca l'amor! Visca!». Des d'aquell dia, cada 23 d'abril, un roser ple de roses vermelles neix al lloc on va morir el drac. Visca Sant Jordi i visca les roses! I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat.